Hola! Ella és l'Eulàlia. I ella és la Berta. I venim del podcast No se'n parla prou. I venim a obrir una nova secció al Cinèfil. Una secció que porta el mateix nom, que és No se'n parla prou. I de què no se'n parla prou, no? Doncs us venim a parlar de les últimes novetats en el món dels famosos del cinema, de les polèmiques, dels safrejos, de les últims interessos romàntics. Una mica de premsa rosa, d'aquestes que tots ens agraden una mica. Si podem, en portarem tant d'aquí, però sobretot doncs, on es cou tot, que és als Estats Units, perquè és allà on hi ha tota la indústria de Hollywood. I llavors, són aquestes novetats que vosaltres potser passeu per alt, però nosaltres, com que som unes addictes al tema, Tenim l'ull posat. i estem tot el dia a Twitter i ens enterem d'aquestes coses i ho cotillegem entre nosaltres, doncs hem dit, mira, per què no ho compartim amb la resta de gent fanàtica que potser ha passat per alt aquesta gran notícia. Exacte. I De què us venim a portar avui? Sí, avui, situats en desembre, està acabant aquest 2024. Ai, sí. Llavors són els últims cotillejos de l'any, els últims safrejos d'aquest 2024. La correguda final, eh? I han passat coses. Han passat moltes Han passat coses. Jo començaré amb una cosa molt divertida, Ai. que m'ho he passat tan bé, jo crec que és dels millors esdeveniments que hi ha hagut aquest any i en anys, i són els Lookalikes Contests. Ostres, tu. Si heu passat això per als nois, és una barbaritat que dius, visca la gent, visca la diversió, i és que ja s'havien fet fa molts anys, però aquest any algú es va tornar a il·luminar amb la idea de fer aquest concurs de lookalike. Què és un lookalike? Que és com trobar la persona que s'assembla a aquest actor, aquest famós. Amb qui van començar, I això? va començar amb el Timothée Chalamet. Es va fer viralíssim. Es va fer tan aquell viral, moment. perquè, o sigui, aquesta convocatòria va arribar a tot arreu, va arribar tant que va aparèixer el Timothée Chalamet allà al mig de tothom. Va ser una bestialitat. Va ser parat per la policia, tota l'organització la van cancel·lar, els van dir, a veure, nois, l'esteu liant massa, feu el favor. Massa I van haver gent. de parar i van donar el premi a un altre lloc perquè s'havia liat ser mago. Però bueno, a partir d'aquí, com que va aparèixer el Timothée, jo crec que va marcar tant l'estàndard que la gent va començar a organitzar Tothom lookalikes. volia fer-ho i jo crec que tothom té com aquesta necessitat, bueno, volen que apareixi l'actor Clar. de qui vol que És s'assembli. que ja, si fas el primer i apareix ell, apareix el Timothée Chalamet. És que estem Comences parlant amb la barra al cel. Sí, sí, molt fort. A partir d'allà només pots anar la avall. gent va començar a penjar d'aquests Digne 4, com si el típic de Missing Person, no, Sí. Lookalike Contest, i s'han fet del Dev Patel, increïble, del Jeremy Allen White, espectacular aquest també. Aquest va ser bastant viral, Va ser, aquest també. però perquè s'assemblaven molt, Jo crec que I és la el segon persona, que va ser més viral. El que s'assemblava més va aparèixer tard quan ja havien donat el premi. I tothom en plan, no, torneu-lo a donar. Però si us heu d'imaginar, el Jeremy Allen White és el protagonista de la sèrie de The Bear, que Sí. va de cuina. La gent vestida amb delantals, fent molt el seu personatge, la gent amb pancartes de yes, chef. O sigui, la gent és tan divertida. Però s'ho passen molt bé. Molt bé. I llavors també s'ha organitzat del Glenn Powell, que el Glenn Powell va enviar un vídeo Saludant-los a tots. saludant-los a tots perquè És no havia pogut veritat. aparèixer, perquè un dels jutges era la seva mare i el guanyador faria una aparició a la seva pròxima pel·lícula. Perdó? No, molt heavy. A la resta de premis potser donaven 50 euros i ja està, com per exemple el de la Rosalia de I un París. fuet. El Sí. de Catalunya. Nois! De Carlos Cuevas. A la setmana passada es va fer el de Carlos Cuevas a Gràcia, a les 5 de la tarda, el dia 29 de novembre. Increïble. No van poder assistir. I és un fenomen, nois, que estic living. O sigui, em sembla increïble que la gent s'uneixi i quedi en un parc que se senti per decidir qui s'assembla més a un sexy. I per fer desfilades al final, que fan És un molt riure. divertit, és molt divertit. Fan un riure, fan proves de si t'assembles més en algunes situacions, de A caminar Merlí? simplement per allà. El Carlos Cuevas els van fer desfilar amb la cançó de Merlí de la intro. Ja, com desfiles tu amb aquell Complicat, violí? eh? No se sap, però es va fer. Top coses del 2024. Ha sigut impactant. I ja tenen pàgina de Wikipedia, hem vist avui. Increïble. Uns Espectacular. mites. Què més, Berta? Què més ens explicaràs? Estan passant moviments a Hollywood, Ui. estan passant coses. D'aquest no se'n parla prou. No se'n parla prou de que s'estan acostant l'època de premis. Ja comença a remoure's tot. Han sortit els Golden Globes. Sí, ja comença a passar tot fins a culminar, com sempre, els Oscars. Sí. I comença a haver-hi nominacions. I és que aquesta setmana s'ha fet públic que la banda sonora del Hans Zimmer de Dune 2, una gran banda sonora que a tothom li ha agradat molt, no opta a estar no opta a estar premiada, no pot estar ni nominada, perquè conté massa banda sonora de la primera entrega i s'ha passat de minuts posant-ho a la segona i li han dit, tio, tu no estàs sent original, tu estàs reutilitzant coses, no podem donar-te cap premi si és reutilitzat el mateix. Doncs si ha sigut error seu, Sí.
Home, al final no poden nominar la mateixa banda 2 vegades. Va guanyar l'any passat o què? Pues no ho sé, no me'n recordo ara, però segur que va guanyar alguna cosa, però jo crec que això el Tete Zimmer no s'ho esperava. Jo crec es va veure molt valent, va anar dient farem referències a la primera peli, serà una seqüela que fa homenatge, i va fer massa homenatge. Eres el mejor, però no et pots passar. No pots passar confiances aquí. No. No és l'única polèmica que hi ha hagut a Hollywood, i és que venim de l'estrena de Gladiator 2, la seqüela de Gladiator. Que encara no he vist, estic molt trista, no he vist els músculs d'en Pau més que la pel·lícula mítica. Sí. Mítica, que jo crec que tothom ha vist, bàsicament. L'ha fet el mateix director, Ridley Scott, i s'ha trobat algunes controvèrsies, de les quals, bueno, entre si és suficientment acurada a l'edat romana, bla, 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 bla. El que a nosaltres ens interessa és que hi ha hagut un tema bastant fosc. Fort. I això va sobre una actriu que suposadament tenia un paper en aquesta pel·lícula i el metratge final ha sigut tallat. De fet, bueno, jo no me vaig enterar ni que existia el personatge fins ara que hem trobat això. Eulàlia, tu sabies que van retallar un personatge principal? Clar, jo què he de saber? És una barbaritat, això, És una bestiesa. Estem parlant de Mai Kalamaui. Que, abans de continuar, direm que no sabem pronunciar noms d'actrius i actors. Ens dediquem a això, però ho pronunciem malament. Jo cada cop que he de parlar de Matthew McConaughey... Jo quan he de dir Denis Villeneuve, dic Genís Vilanova. Vilanova. Ho catalanitzem tot. Però aquesta actriu que va aparèixer ja a una sèrie de Marvel, que va estrenar-se fa un parell d'anys... Moon Knight! Jo no he vist. Una de les poques sèries que Marvel ha fet bé últimament. Sí? A mi m'agrada molt. Doncs l'aplaudim. I per incloure aquesta actriu que és d'orígens egipcis palestins. Llavors és una noia, una tia dura que parla dels seus ideals, que parla de lo que ella pensa, ho diu, i llavors s'ha posicionat, no?, però Palestina. Més cara amb tot el panorama que està venint entre Israel i Palestina, que tots ho sabem. Evidentment. I llavors es rumoreja que aquest tall final en el metratge ha sigut per les seves conviccions polítiques. Això no està confirmat, de fet s'ha mencionat, no?, que potser no tenia un paper prou fort, que potser per metratge, per temps que durava moltíssim, van haver de retallar històries. El fet és que les coincidències són vàries. Aquesta noia va fer un procés de càsting bastant dur. Estaven buscant una persona amb una història que importava la narrativa. Estava com barrejada com en Paul Mescal, no d'embolic, sinó de trames... És que no ho sé, què deu haver. És molt fort. És que no ho sabem perquè no se n'ha parlat. O sigui, no hi ha hagut cap, diguéssim, statement, cap persona que hagi sortit... Però perquè no els interessa. Jo he fet aquesta pel·li i m'han tallat. I menys tenint en compte que s'estan posicionant... O sigui, si és una decisió política, es posicionen com a sionistes i no com a pro-palestines. Clar. Això, és com que ho fan, però no ho volen dir en públic, saps què vull dir? És molta coincidència perquè, segons he vist, Universal, que és la companyia, ha tingut ja algunes polèmiques per posicionament amb Israel. Davant d'aquesta... Sí. Llavors són moltes coincidències. És veritat que tu has dit que el productor de la pel·lícula ha sortit i ha dit que era no, això per... Hi havia massa durada de la pel·lícula, es va haver de retallar... I van posar en valor, van dir, què importa més? Quines coses tenen més pes? En Paul Mescal sense samarreta o la trama de la senyora. Però bueno, en fi... I l'única persona que ha fet com visible que realment aquesta persona sí que va estar al rodatge, va rodar les seves escenes que han estat retallades, ha sigut el Pedro Pascal en un dump que ha penjat el típic recull de fotografies per recordar el que va ser el rodatge, doncs ha penjat selfies amb elles i fotos on apareix, i els fans doncs l'han agraït que almenys ell hagi dit hola, aquesta persona ha existit aquí, ha estat durant tot aquest procés de rodatge encara que l'hagin retallada. És algo que no sé que els hi exploti de sobte a la cara, no ho sabrem, perquè jo crec que ho estan portant bastant a veu baixa. Discret, no se sap, de fet ningú ha confirmat res. Només sabem que ella no apareix a la pel·li, només en algun moment com d'extra. Que la pobra senyora va anar allà a rodar cada dia, hores i hores, a la calor del desert. Bueno, jo no m'imagino. No, és molt fort. Seguim amb més pollos de Hollywood, més posicions controversials i gent amb por d'alçar la veu. Són uns drames. I és que, no sé si coneixeu Actors on Actors, que és una secció que porta Variety des de fa bastants anys, al qual estrena unes entrevistes durant una setmana sencera, crec que cada dia publiquen una,
I el que fa és emparellar a dos actors del moment perquè parlin de la seva carrera artística, dels seus rols, del seu mètode d'actor i que tinguin doncs, aquestes bones converses profundes. I surten entrevistes superinteressants perquè, clar, són actors que es pregunten entre ells les preguntes. Exacte, és un diàleg que volen que neixi de forma natural. Sí. Llavors saben quins temes tocar, saben el que interpel·la, saben els problemes de la indústria i és molt interessant de veure. I sobretot, en general, apareixen doncs, actors del moment que han tingut una gran estrena aquest any i els posen a parlar, com per exemple l'any passat, que van emparellar el Cillian Murphy i la Margot Robbie. O sigui, Barbenheimer parlant cara a cara, fortíssim. En fi, que ara han tret doncs, la línia d'actors que apareixerà. D'entre elles han emparellat doncs, a la Zendaya i a la Nicole Kidman. Molt interessant. El Drew Starkey, l'home del moment. I ara no me'n recordo com es diu l'altre, però un altre noi que és molt interessant. Bueno, molts actors que dius, uau. Però la cosa és que el Sebastian Stan, que potser el coneixeu sobretot pel seu paper a Marvel, però també és un actor molt interessant, doncs havia estat ofert a aparèixer en un d'aquests vídeos amb una parella, però no ha trobat cap actor interessat que volgués aparèixer en pantalla amb ell. Flashbacks de l'escola quan ningú t'escollia per jugar, És fortíssim. Duríssim. O sigui, el per què. I és que aquest any ha estrenat una pel·lícula que es diu El aprendiz, en el qual reencarna, protagonitza, es posa en la pell del Donald Trump. Una figura que tothom coneix, el president dels Estats Units. Hòstia santa. Llavors, els actors no han tingut els sants collons a plantar-se en una butaca i parlar amb ell de com ha sigut fer aquest rol d'aquesta figura política amb un pes tan gran. Els hi fa por la polèmica i mullar-se. I en l'estrena, en la projecció de la pel·lícula, el Sebastian Stan ho va dir, no, és que a mi m'havien convidat però no he trobat ningú amb qui fer-ho, no vull assenyalar ningú ni donar culpa, simplement que els representants o els publicistes els hi feia por que el seu actor parlés d'això i diu, és que no pot ser que seguim fent com si aquesta persona no formés part del nostre entorn i més després del seu gran vot electoral que ha tingut i de que no ens parem a reflexionar d'aquesta persona perquè és així com està al lloc on està sent la persona que és ni posem a debatre doncs, aquest personatge, saps? I a mi em sembla molt fort que se li hagi fet el buit d'aquesta manera i l'aplaudeixo des d'aquí per als seus sants collons ben posats que els té. A més, que és una pel·lícula que jo no tenia sota el radar. Jo no sabia que s'havia estrenat aquesta pel·lícula. Sí, i tu has dit que s'ha estrenat a cines aquí. I, òbviament, és una pel·lícula que, com us podeu imaginar, no parla bé del Donald Trump. O sigui, no és una elevació de la gran figura que és, sinó és més aviat tota una crítica i ensenya les coses més dures que ha fet des del seu inici fins on està ara i que ell hagi protagonitzat aquest personatge i a sobre públicament hagi dit que ningú, cap dels seus companys vol parlar-ne del tema, és fort. És molt fort. L'única persona que es salva és el Coleman, que ara ha protagonitzat la pel·lícula de 5-5 que parlem al nostre últim capítol, que estrenarem d'aquí poc, i perquè fa res va fer una entrevista amb ell d'una hora que van estar debatent a una taula així que ja han tingut aquesta conversa. No la resta, tots, mucho bla bla, però a la cara res. Heavy. Jo vinc a parlar completament del contrari del que estem dient. Sí, hem acabat ja de la secció drames de Hollywood, de coses que passen entre rodatges. Anem a parlar de coses bones. I jo vinc a parlar de dos actrius fantàstiques que han ressorgit de les cendres i han tornat als nostres cinemes, a les nostres pantalles aquest últim any. De qui estem parlant? Estem parlant de Lindsay Lohan i Cameron Diaz. Dos grans noms dels 2000. Fantàstiques. Lindsay Lohan la coneixerem perquè és la nena estrella que va protagonitzar Tu en Boston. Estem tenint de sobte un col·lapse amb el títol d'aquesta pel·lícula. Una està a Londres, l'altra Califòrnia, jo crec. Deu ser, perdoneu. Algo així, no ho sabem. Bueno, Chicas Malas... Chicas Malas, Freaky Friday. Ponte en mi lugar, sí. No. Sí, Freaky Friday es diu Ponte en mi lugar. Això, exacte. Totes aquestes pel·lícules, però clar, començar de tan jove sabem que té els seus pros i els seus contres. I més en un moment tan boig dels 2000 a Hollywood. Sí. És una noia que va tenir una joventut molt dura i això es va notar, al final va acabar fins i tot detinguda, empresonada per possessió, consumició de drogues, etc. Moltes coses. Que tu veies les fotos i dius, no sembla que tingui 24 anys. És una noia que no estava bé, li va passar alguna cosa. Llavors ara, després de molts anys, sembla que ha ressorgit, torna a estar feliç i estar ella mateixa, fa uns anys es va casar, va tenir un fill i ara ha començat a crear com una comunitat de pel·lícules de Nadal, que en parlem al nostre últim capítol, que de No se'n parla prou, exacte, en el qual ella cada any ens està traient, ens està deleitant amb una nova pel·lícula de Nadal.
bona És merda. perfecte. Està Cutres, guapíssima. però bones. Ella Sí. està fantàstica, són fantàstiques les pel·lis, són molt dolentes, però ens fa feliç veure-la a ella. Bé. Està I fantàstica. la seva vida està al personal cinema. també està bé, no? La seva Sí, vida està personal casada, ha estupenda. tingut un fill, ella se la veu molt saludable, que no va estar-ho tant, i estem molt contents Ens per n'alegrem ella. molt. L'altra diva que ha retornat, que retornarà, és Cameron Díaz. Un gran nom, Cameron Díaz, que des de 2014... 2014, fa més de 10 anys. Des de 2014 aquesta senyora no treia una pel·lícula. És- I tu diràs, però com pot ser? No l'he deixat de veure a la pantalla. Exacte, i és perquè té una petjada tan forta a la història de la humanitat que I no ens trepitja n'havíem fort. adonat que Sí. faltava. En fi, tornarà aquest 2025 amb una nova pel·lícula d'espies per Netflix, que no sabrem Ganes. què tal. Aviam, jo he Jo vist crec que el serà teaser... d'aquestes que t'oblides al cap de 2 setmanes. Jo he vist el teaser i crec que serà entretinguda. Bueno, Fins aquí. Va de 2 espies adults que els explota la cara una mica Mr. and Mrs. Smith, diríem. que divertit. Serà interessant. Jo vinc amb una tragèdia. Tragèdia de parelles, nois. Venim Hem forts. fet un gir, de sobte ara estem a baix de tot, De sobte, i més perquè jo era una parella que jo portava al cor. I és que Sabrina Carpenter, si no sabeu qui és la pop girl del moment, ella no ningú està fent com ella. Ara mateix és ella és el moment. Sí. Em direu, Berta, per què m'estàs parlant d'una cantant? Bueno, ella té inicis. Sí, a part. Inicis a Disney Channel. Home, ella que és potser actriu. no us ha arribat. Ella, en el fons, és actriu. És la persona més divertida del món, però això va a part, i és que aquest últim any ha tingut una relació romàntica amb el Barry Keoghan, que potser el coneixeu per al seu últim paper protagonista a Saltburn. Sí. Aquest home, vale, s'havia posicionat a dins d'aquesta relació que estava als peus d'ella. Només la seguia a Instagram a ella. Tot estava boig per ella. Era increïble. Tu el veies i dius, molt bé, així Ella li va han escriure d'actuar. múltiples cançons del seu últim CD, fins Sí. i tot el va fer protagonitzar. El va fer protagonitzar una cançó que es diu Please, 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 Sí. que li diu Me cago en todo, si em fas quedar malament, em cagaré amb tu. Sí. Sisplau, no demostris que Que tinc tenen raó en o sigui, advertir-me sí. de que no surti amb tu. I què ha passat, nois? Doncs mira, aquest 3 de desembre es publicava que la parella es prenia un temps. I poques hores després es veia el missatge d'un reportera, no sabem, que explicava que mentre Sabrina estava finalitzant el seu tour a Los Angeles el seu últim àlbum, que és Short and Sweet, Sí. albumazo, el Barry Keoghan estava posant-li les banyes amb una influencer, que ara mateix no me'n recordo com es diu i t'ho diré en breus. Però què passava? Es veu que van sortir aquestes notícies i la noia, mentrestant, anava, repenjant, Anava no? republicant els TikToks dels cotillejos, que jo pensava, tia, què fas? Ho estàs confirmant, no? O sigui, vols deixar malament el Barry? Vés a saber. Aquesta noia que es diu Becky Hill, Sí. fa 2 dies, va penjar un TikTok on explicava que no coneixia el Barry, que no sabia qui era, que només l'havia vist a la pantalla com tots nosaltres, que ni de conya havia sigut una homewrecker, una rompecases, una noia que havia entrat a dins de la relació, i menys de la Miss Sabrina Carpenter, com ella deia en el vídeo, i que realment ella no havia sigut, que havia repensat aquests vídeos perquè li feia gràcia a tot aquest bombo que estava passant i que era ridícul, que jo pensava, tia, què fas? O sigui, no. O Per sigui, tant, teníem informació supercontradictòria. molt estrany i que diu que no li ha posat les banyes, o sigui que no ha sigut l'amant, que diguéssim, d'aquesta aventura. Paral·lelament, abans d'ahir al Barri, o sigui, el dimecres, publicava un comunicat després d'haver-se desactivat totes les seves comptes. El seu compte d'Instagram, a la qual només seguia la Sabrina Carpenter, se l'ha desactivat. I publicava un comunicat on explicava que en les últimes hores, els últims dies, havia estat rebent una quantitat de missatges amb coses que deien que cap persona havia de rebre, Amb odi, que amb amenaces... el criticaven a ell, a la seva manera de ser, d'actuar, de la seva manera física, es posaven en que havia tingut una infància dura. Gent ha traspassat els límits i ha anat a casa del Barri a mirar per la finestra el seu fill, Això que té un ho fill trobo petit, tocant una el timbre de bestiesa. ser àvia, i ell deia en plan, sisplau, sigueu respectuosos, cap persona hauria de passar per això. No. He estat lluitant tots aquests anys per poder-me fer un lloc i per fer-me el meu nom. Literal. I sobre tot el que esteu dient de mi, el meu fill ho haurà de llegir quan sigui gran. Una bestiesa. I, tio, però A és la que la gent- gent està A la tan gent se li malament va del l'olla. cap. O sigui, una persona, ells si ho han passat malament i han tallat i li pot haver fet el que li hagi d'haver fet... Però és que jo sempre flipo com
o sigui, és una situació que passa bastant, això de posar les banyes dins de famosos i tal, i es persegueix molt més a un home que ha estat infidel que a un puto obsessiu violador. Que vagin a casa dels violadors, que vagin a casa de tota aquesta gent que surt que és un violador o ha estat abusant de gent o ha sigut un assassí. No, a veure, que òbviament està malament posar les banyes, però, tio, Perquè és la seva és merda que s'han de seleccionar entre ells, que clar que està Són malament. dues persones adultes que al final han parlat el que hagin de parlar, Sí. si han tallat, si no han tallat, no han tallat, o sigui, no hi ha de fer ningú res. I destacaré que públicament han dit això, que s'han pres un temps perquè s'espera que aquest gener la Sabrina estreni el videoclip que ja està rodat de Bet Kem, que és una cançó de l'últim àlbum que parla del dia en què es van conèixer amb el Parry i de com tenen una gran química al llit, i és un temazo, però va dedicat, és una cançó d'amor per ell, i clar, si ara oficialment es diu per tots els medis que ho han tallat i la tia surt amb el videoclip, pues jo crec que li ha dit, a veure, xato, si m'has posat els... Te calles i me dejas sacar la canció, em fas els números, em fas publicitat i després si vols tallem, però almenys aguanta. Fort. En fi, això ha passat, és trist. Jo, contràriament, vinc a parlar d'una parella que està molt bé, pel que sabem. Que bé. I és una parella de nínxol. Venim a parlar de dos actors que crec que molta gent no sap que estan sortint. Potser no els té en el seu radar, però és molt bonic. Però són gent de blockbusters. No, sí, són gent molt coneguts, però que jo crec que poca gent sap que estan sortint. Jo fa poc ho sabia que estaven junts. Estem parlant d'Adam Brody i Leighton Meester. Adam Brody, dels protagonistes de The O.C., una sèrie mítica que jo no he vist, però sé que a molta gent li ha agradat molt, i Leighton Meester, que evidentment és la reina Blair Waldorf de Gossip Girl. Aquesta... Icònica. Sabem tots qui és. Icònica. Quina és la seva història d'amor? És que tenen una història d'amor molt cookie, perquè es veu que van ser introduïts al principi de les seves carreres en aquestes dues sèries perquè el productor de Gossip Girl i de The O.C. és el mateix. I es van com trobar en alguna ocasió, però no van acabar de ni parlar, ni saber, ni conèixer, ni tampoc tenir interès. En canvi, uns anys després, crec que era 2011, van protagonitzar... Van aparèixer a una pel·lícula que es diu The Oranges, tots dos junts, en la qual ja allà es van conèixer, van saber com era l'un i l'altre, es van fer amics, però en el moment l'Adam tenia parella. Per tant, fins al cap d'un any, quan ja no estava en aquesta relació, no van començar a conèixer més d'una manera romàntica, direm. Això va acabar que al cap d'uns anys es van casar, han tingut ja un fill, crec, 2 fills, de fet, tenen. I segueixen junts. I segueixen junts. 2024. I són una parella que, de veritat, en plan, són admirables perquè són molt privats amb la seva vida. Vull dir, no sabíem que estaven sortint. No. Però ells realment han aparegut a red carpets, a festivals. Sí. Van junts, han parlat a podcast, han fet entrevistes en les quals han parlat de la relació, de com es van conèixer, vull dir, això ho sabem perquè ho han dit ells. Que bonic. Però tot i així, és una parella que manté molt bé aquests límits i no sabem del seu dia a dia ni se sobreexposen i està superbé i em semblen una parella moníssima. Preciós. I fins aquí. Fins aquí aquesta disparada de notícies i coses que han passat. Xute d'informació. Exacte. Desitgem que us agradi aquesta nova secció i que espereu la pròxima amb ganes. Ho intentarem fer sovint per mantenir-vos informats. Ens veiem l'any que ve, no? Ara venen vacances de Nadal. Quines ganes, bones festes a tothom. Sí. I que vagi molt bé. I si teniu algun cotilleu o algun safreig que se'ns ha passat, també ens en podeu informar, perquè... No, intentem estar tot arreu. I si voleu seguir escoltant més, ens podeu trobar també a nosaltres, a No se'n parla prou. Ens podeu trobar a Spotify, a Instagram, a TikTok, a YouTube. Exacte, ho ha dit tot l'Eulàlia. Parlem de cinema. Parlem més de cinema. I de temes no parlem varis. tant de premsa rosa. Com premsa rosa no parlem tant. Així que res. Fins l'any que ve! Fins l'any que ve, ens fa molta il·lusió. Adéu! Gràcies, cinèfil! Merci!